El dashboard és un model de menú que permet gestionar i ordenar fàcilment els accessos als diferents apartats del programa. Està format per 3 capses grans que poden contenir fins a 12 accessos i configurar-ho és molt senzill. Només cal arrossegar una opció del menú al dashboard i crearem l'accés, tenint en compte que l'opció no existeixi al dashboard o que l'opció del menú no contingui altres menús. El dashboard el podem configurar segons les nostres necessitats. Podem canviar el nom de la capsa gran fent clic dret i introduint el text nou. Podem reorganitzar les capses com vulguem i canviar el color per diferenciar-les, fent clic dret a la caixa i seleccionant el color que vulguem. Podem també eliminar una opció arrossegant-la a la icona de la paperera. A la part inferior podrem veure per ordre els punts de menú que més hem utilitzat i podrem accedir al seu apartat a través d'ells. Podrem accedir al dashboard des de qualsevol part del programa, tant pel punt del menú com pel botó del dashboard. Una funció útil pels administradors del programa és poder configurar un dashboard per perfil. D'aquesta manera, quan creem un nou usuari, li assignem aquest perfil, aquest tindrà l'opció de tenir el dashboard configurat segons l'estàndard del perfil. Per fer-ho, anem a Gestió de perfils, seleccionem el nostre perfil i ens donem el permís Generació de plantilles de perfil al dashboard. Tornem al dashboard i cliquem al botó que ens ha aparegut. Seleccionem el perfil on volem gravar l'estructura actual del dashboard i cliquem a Generar plantilla. Si els permisos del perfil seleccionat ens permeten mostrar totes les opcions que tenim al dashboard, ens sortirà un missatge dient que s'ha generat correctament. En cas contrari, ens mostrarà els punts que el perfil seleccionat no té permís. Si un usuari nou accedeix al programa, se li preguntarà si vol crear el dashboard segons l'estàndard creat. Si ho accepta, es configurarà el mateix dashboard que es va crear per al seu perfil. D'aquesta manera tan fàcil podrem personalitzar el nostre dashboard i accedir ràpidament als apartats que necessitem.